Doncs des de la Mancomunitat tenim cura de les persones grans, sobretot sent-hi al seu costat, en el sentit de que promoure una miqueta aquest empoderament, de que ens ajudin a dissenyar les accions, les activitats, per poder aconseguir un envelliment actiu i saludable, en què realment els seus interessos i les seves inquietuds es puguin tenir en compte. Des de la Mancomunitat, per posar les persones joves al centre, construïm polítiques per acompanyar-les en la construcció del seu projecte de vida. Això és molt ampli, des dels 12 fins als 29 anys, per la transformació social del lloc on vius. Des de la Mancomunitat La Plana acompanyem les persones emprenedores. És un camí amb molta il·lusió, hi ha moments molt bonics, però que hi ha moments de dificultat. Doncs el que necessiten a vegades és un punt de vista diferent i aquest acompanyament des de la proximitat, oferint-los eines i recursos perquè no se sentin sols. A la Mancomunitat ajudem a les persones que busquen feina tant perquè no en tenen com perquè busquen una millora en el seu itinerari personal i professional. Com ho fem? Inicialment amb una entrevista d'acollida en la qual detectem les seves necessitats i els oferim tots els recursos i eines que estan a la nostra mà. Les persones que ens arriben a la Mancomunitat amb necessitat d'habitatge les podem acompanyar de dues maneres. La primera manera és a través de la inscripció a la borsa d'habitatge, on intentem posar en contacte persones propietàries amb persones llogateres per establir un contracte de lloguer, i per altra banda, si no, també tramitem les ajudes de lloguer, que el que fan és afavorir que el lloguer no suposi una càrrega tan gran a l'economia familiar. A la Mancomunitat La Plana el que fem per acollir les persones nouvingudes és habilitar un espai i un moment en què puguem rebre-les, parlar amb elles i informar-les de totes aquelles coses que són necessàries perquè elles puguin completar amb èxit el seu procés migratori.